Vés explicant-nos una mica com s'ha estructurat aquest any. Molt bé. Les divines. Doncs tornem una altra vegada amb els maridatges a l'Espurna, no? Amb els vins que fan el talent femení de Lleida, no? El talent femení lleidatà, i a més d'això el que farem és un showroom, que és la novetat d'aquest any, que anirem a la Llotja i no tan sols estaran les 4 divines que fan els tastos a l'Espurna, sinó que també tindrem molta gent, molt talent femení que portarà els seus vins d'una manera molt desenfadada per tastar, per menjar una mica de pica-pica, i a més tindrem música que ambientarà d'una forma molt divertida aquest acte en el que tothom podrà apropar-se i no tan sols serà 4 tastos limitats d'espai, sinó que podrem anar molta gent a disfrutar de tot això. Què creus tu? Quin és el toc femení que té actualment l'enologia? El toc femení és una mica aquesta pregunta, no? D'aquestes que dius, el toc deu ser el del professional de les persones, no? No hauria de ser tan sols el femení, sinó que hauria de ser parlar del talent de les persones. Però més enllà d'això, el que passa és que tenim que donar una mica de visibilitat a les dones, perquè la realitat d'avui en dia és que encara falta que estiguem una mica en el mateix nivell, no? quan fem coses, i per això fem això. Qual és el toc? Pues cadascú té el seu i és el toc de les persones. Jo no diria tant de les dones i de dir tan sols una cosa, sinó que és moltes coses. I aquest entorn professional de què tu parles també és el que està fent possible que la denominació d'origen Costes del Segre també estigui arribant amb aquests nivells tants d'excel·lència? Jo crec que a Lleida ara mateix tenim homes i dones que són increïbles, tenim uns vins que estan pujant el nivell d'una manera molt bona, i es veu quan tastes els vins i penses en els vins que es feia, no? 20 anys enrere, i tastes ara i és una passada, no? Es veu perquè les guies víniques estan puntuant molt millor les zones, es veu perquè es veu Costes de Segre més als restaurants, i jo crec que tot això és el que està demostrant que els professionals, homes i dones, estan fent grans vins a la zona. Moltes gràcies.